I anem a contar-los més coses perquè si comentàvem abans que el fred i la neu s'ha vist sobretot durant aquest cap de setmana a l'interior i nord de la província de València, també sobretot a l'interior i nord de Castelló, a València no hem vist nevar pel fred, però sí hem conegut els gèlids integrants que acaben d'aterrar a l'oceanogràfic. Són els pingüins de Humboldt que aquest cap de setmana han estrenat el seu nou habitat després de la reestructuració feta pel parc aquàtic. Són originaris del passant a la zona propera de Sud-amèrica i se li ha construït un nou espai més aclimatat per a ells i per a compartir també amb altres espècies que arribaran al parc pròximament.